Molt bon dia i benvinguts a esta roda de premsa que té avui per objecte presentar alguns temes relacionats amb el medi ambient i la sostenibilitat i que estem gestionant des de l'Ajuntament. Per un costat, dir que ja es comença pel final, que és el que tenim que fer el proper dilluns. Aprovarem una modificació de crèdit en la qual se contempla la dotació d'una partida per al manteniment de la senda que unís les Goles en Santa Quitènia. És una senda que la veritat ha tingut una gran acceptació. Tots els que dia a dia podem anar per allí podem veure, sobretot els caps de setmana, la quantitat de gent que la practica, bé sigui corrents, caminant, en bicicleta. Afortunadament està donant un gran rendiment i s'està usant moltíssim. Però clar, el gran ús també porta en si el deteriorament d'esta senda per el propi ús, per un costat, i després no n'hi ha que oblidar que està a l'aire lliure i que això produeix tota una sèrie de deterioros que n'hi ha que mantindre. Doncs bé, com dia, en aquesta línia és en la que este proper dilluns aprovarem una partida de 20.000 euros que aniran destinats precisament a això, a reparar senyals que s'han deteriorat, tots els elements de fusta que a poc, un dia a l'estar a l'exterior van deteriorant-se, i per un altre costat també n'hi ha alguns taluts, alguns bancals que degut a les inclemències, a la pluja, a les correnties d'aigua, han anat desfent-se. Per tant, en aquesta actuació el que farem és intentar veure si som capaços que per a Pasqua pugui tindre un aspecte més adequat que el que actualment té, que és bo, però sí que l'anar poquet a poquet eliminant aquestes xicotetes coses que van ser deterioros que hi ha en la pròpia senda. També relacionat amb el medi ambient va haver un tema que va ser la detecció dels pins, d'una malaltia en els pins, el qual ha provocat que per part de Conselleria n'hi haguera una ordre que el que obligava era l'eliminació a la tala d'estos pins. Des del Consorci se va fer un primer cens d'estos pins i se van detectar en el terme d'Almassora, perquè se va detectar tant en Almassora, Villarreal com en Burriana, però en el terme d'Almassora van ser 22. Des del moment que se detecten fins el moment en què se van executar aquesta acció, que consistia en la tala dels pins i l'eliminació dels restos, se van detectar un total de 37, han sigut un total de 37 finalment els que en el terme d'Almassora són els que s'han eliminat. Des del Departament de Sostenibilitat se continua estant atent de les possibles brots d'esta malaltia dels pins per a eliminar-los. Un paratge tan volgut per tots com és el paratge de la Magdalena hi ha hagut una tala enorme. També en la Mare de Déu de Gràcia s'estaven eliminant durant aquests dies i va passar exactament el mateix que en Almassora. Se va fer el cens i en el moment de l'eliminació se van detectar aproximadament una dotzena més de pins que també estaven afectats. En definitiva, estem des del Consorci, en aquest cas també estem actuant per a l'eliminació d'aquestes malalties i esperem controlar-les i que no vagin a més. I ja, finalment, un tema que és menor, podríem dir menor, però que d'alguna forma també contribueix al coneixement i a la millora, conscienciació de la protecció del nostre paratge, com és el riu, que és el concurs de fotografia. Durant el final de l'any se va treure, com ja és habitual, el concurs anual de fotografia. Han sigut un total de 74 les fotografies que s'han presentat i en breus dies se reunirà el jurat per a poder seleccionar aquelles que han sigut moltes. La veritat és que és d'apreciar que hagi sigut un total de 74, són moltíssimes, i la veritat és que des d'ací agrair a aquelles persones que han tingut aquesta voluntat de poder presentar aquestes fotografies. I finalment, ja per a concloure la roda de premsa, sí que volia parlar d'una actuació que s'ha dut a terme també en el riu Millars, com és les llacunes. Al costat de la senda verda, que estàvem comentant fa un momentet, n'hi ha 3 llacunes que se van construir en el seu dia, en aquest pla de millora del cauce del riu, i que tenien un problema, i era que a poc anaven creixent les canyes com a espècie invasora i n'hi havia que actuar. Bé, en primer lloc el que se va fer també a través
dels tècnics de medi ambient, del consorci i de la pròpia conselleria, el fer un plan de treball per a la neteja. Per un costat, ha consistit en dues actuacions, bàsicament. Per un costat, l'eliminació de totes les canyes, i després, una vegada eliminades les canyes, s'han de secar les llacunes per a ficar una espècie de manto artificial que el que fa és impedir que tornen a eixir aquestes canyes. En això el que estem aconseguint és protegir el sòl de forma que no tornen a eixir les canyes i la llàmina d'aigua que n'hi havia anteriorment en les llagunes continua i així poder millorar les condicions de vida de tota la bifauna que és típica del Millars i en aquest cas en concret de les llagunes. Este divendres passat van començar ja els treballs un dia d'acabar de protegir el que és el sòl de les llagunes i d'anar a poc reomplir-les d'aigua i tornar al funcionament normal. Dir també que s'ha fet també en un període en el que no s'ha molestat a la nidificació ni a la vida, al procés vital de les aus que viuen en les llacunes. Per tant, com dia, són treballs que a vegades no són molt vistos perquè tens que anar allí al puesto per a poder veure'ls, però que és un treball continu que estem fent tant des del Consorci com des de l'Ajuntament. Aquesta actuació han sigut un total de 26.000 euros també, els que s'han destinat, però crec que estan molt ben destinats i sobretot per a l'ús i disfrute de tota la gent que dia a dia, com torna a repetir, dia a dia va creixent en el transitar per la senda que produeix no només la gent d'Almassora, sinó molta gent de fora d'Almassora que està venint a disfrutar d'aquest paratge nostre.